Benvinguts a tots i totes al cinquè seminari d'arqueologia experimental del Museu d'Arqueologia de Catalunya. Aquest any el seminari es centrarà en els arcs durant la prehistòria i el seminari s'ha anomenat Eines de caça i de violència de la prehistòria. Aquest seminari està organitzat pel Museu d'Arqueologia de Catalunya. Com bé dic, és un seminari que ja s'organitza per cinquena vegada, o sigui que té una certa trajectòria ja important en el món de l'arqueologia experimental, i aquest any el que organitzem també des de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ens ha ajudat en l'organització d'aquest seminari. Bé, sense més, per començar el seminari, dono la paraula al Josep Boya Busquet, que és el director del Museu d'Arqueologia de Catalunya, perquè ens doni la benvinguda. O sigui, Josep, com vulguis, moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Oriol. Bon dia a tots i totes, benvinguts, benvingudes amb aquest cinquè seminari d'arqueologia experimental que Oriol i la resta de ponents ja us explicaran una mica després com serà el desenvolupament i entraran doncs, en les qüestions ja del contingut del mateix. Per part meva, jo només volia fer dues coses, no? Una, agrair no? a tot l'equip de persones que han fet possible doncs, l'organització d'aquest cinquè seminari. Vull dir, no és una flor d'estiu, és a dir, ja és una planta que ha vingut per quedar-se, no? I que, per tant, el museu cada any ho fa i destina uns recursos econòmics, tècnics i humans, perquè pensem que aquest tema és important. Tant, primer de tot, moltes gràcies a l'Oriol López, conservador de prehistòria del nostre museu, també al Toni Palomo, membre de la nostra família també, encara que estigui a la Universitat Autònoma de Barcelona, que ha estat la persona també que li ha ajudat amb aquesta organització i amb aquest comissariat. I, per suposat, també moltíssimes gràcies a tots els ponents que hi participen. Com sempre, amb la selecció d'aquestes persones, nosaltres sempre volem comptar amb els especialistes de primera línia, la gent que està fent les recerques més novedoses, i que, a més, venen d'uns horitzons geogràfics molt diferents. Tenim persones d'Alemanya, tenim persones que venen de França, encara que tenen vincles amb el País Valencià, tenim gent del País Basc, també tenim representants d'altres institucions de recerca importants a Catalunya, com l'IPES. Per tant, Oriol després ja us les presentarà, ja us explicarà, però veureu quin és l'altíssim nivell d'excel·lència amb la investigació i amb el tractament del tema doncs, que aquestes persones ens aportaran. Recordar-vos també, doncs, com us deia, que aquesta és una aposta del museu. Nosaltres entenem que l'arqueologia experimental és un fil vermell que ens serveix per unir, per crear un nexe comú en tres de les funcions importants que fa la nostra institució. Em refereixo a la recerca, em refereixo a la formació i em refereixo també a la difusió. La recerca, sabeu que el MAC, en el context dels museus del nostre país, és un museu d'una grandíssima singularitat perquè aquesta pes de la recerca que té dins del museu, és un pes que té a veure amb la tradició històrica del museu, però que té a veure també amb l'única manera en la qual un museu d'arqueologia pot complir la seva funció. És a dir, no podem separar la gestió de les col·leccions, la difusió de les col·leccions, de la recerca. Per tant, la recerca en el context del Museu d'Arqueologia és fonamental. Vinculat a la recerca, hi ha també el tema de la formació. És a dir, nosaltres no oblidem que som un museu de titularitat nacional i que té una funció nacional, i que, per tant, una de les nostres obligacions, missions, és donar suports al col·lectiu dels investigadors i investigadores del país doncs, amb tots els processos lligats amb els treballs de recerca. I la formació n'és un. Si en aquest sentit, torno a dir, som un museu diferent perquè situem també aquesta dimensió d'aportar a partir de lo que és la nostra experiència i l'experiència dels col·laboradors i col·laboradores properes, aportar aquestes eines perquè especialistes, perquè estudiants, perquè amants de l'arqueologia, doncs, trobin a partir dels plantejaments i dels mètodes i de les experiències de l'arqueologia experimental, valgui la redundància, trobin doncs, un motiu de creixement no? amb el seu coneixement, doncs, amb la seva pràctica. I en últim termini hi ha el tema de la difusió. És a dir, totes aquestes
Experteses, totes aquestes treballs d'investigació, són importants per a un museu com el nostre perquè són un instrument boníssim per aconseguir que els diversos públics que venen o que ens agradaria que vinguessin al museu aprenguin, entenguin. Nosaltres ens agrada dir que el MAC tenim una visió, una manera d'enfocar tots els nostres treballs, les nostres activitats, que és dir que ens agradaria ser un museu on l'arqueologia ensenyi, qüestioni, sorprengui i emocioni. Per tant, lligat amb aquesta desiderata, la noció d'experiència és una noció clau. Ens agrada que els nostres visitants, que les persones que arriben aquí, visquin experiències, que són d'ordre molt divers, però fins i tot quan s'acosten als objectes i de vegades l'arqueologia no té els objectes que tenen altres disciplines amb unes dimensions artístiques majors. I de vegades, per fer comprendre el sentit, la importància, cal reconstruir el context d'aquests objectes. Hi ha un context històric, hi ha un context social, però també hi ha un context tecnològic, no? I des d'aquest punt de vista, l'arqueologia experimental, sobretot lligada a processos o a períodes, com són els temps prehistòrics, doncs aporta tota una sèrie d'elements, de comprensió, que són molt atractius per al públic. Des d'aquest punt de vista, aquests seminaris al museu també li serveixen per capitalitzar el seu diguéssim, baúl d'experiències per després fer-ne una traducció en termes museogràfics o en termes d'activitat educativa, de taller, oferta als seus visitants. Tant, com us deia l'Oriol, aquest ja és el cinquè, us recordo que n'hem dedicat a l'art rupestre, que n'hem dedicat a l'arqueologia experimental com a eina de recerca i divulgació, que n'hem dedicat a l'ús de les fibres vegetals a la prehistòria i l'any passat que es va dedicar sobre la talla lítica. Per tant, desitjo que aquest seminari, les persones que el seguiu, us sigui també interessant, sigui útil i que, per suposat, doncs, el gaudiu. Nosaltres tenim una publicació digital que es diu Arqueodebats, que aquesta publicació ja té diversos números publicats i està previst que se'n dediqui també, una vegada acabat el seminari, doncs a l'any següent, doncs una publicació. Per tant, les aportacions dels diversos ponents que participaran en el seminari doncs les trobareu doncs aviat també publicades digitalment perquè els podeu consultar i els podeu gaudir. Bé, doncs sempre seria millor fer aquestes coses presencialment, perquè el contacte humà és molt important. També les noves tecnologies permeten això, que persones d'horitzons geogràfics molt, molt diferents, de llengües molt diferents, perquè aquí parlarem llengües molt diverses, doncs puguin trobar-se per debatre, no? per aportar i per crear aquesta experiència que fa que per a moltes persones l'arqueologia sigui una passió, sigui una disciplina meravellosa que val la pena veure i val la pena viure. Us desitjo que tingueu un bon seminari i ara passo la paraula a l'Oriol López, que us explicarà el desenvolupament del mateix. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a tu, Josep. Efectivament, com diu el Josep, aquest és el cinquè seminari d'arqueologia experimental que es fa. Hem repassat, hem vist que hem fet a rupestre, a arqueologia experimental com a eina divulgativa i de recerca, a talla lítica, fibres vegetals, aquest any sobre els arcs i la cacera. I ja estem, si us vull anunciar, que ja estem començant a treballar pel seminari de l'any que ve. O sigui, això no para, aquest és un format que funciona, és un format que ens agrada i estem treballant ja per al sisè seminari d'arqueologia experimental. Per què voldria anunciar-vos això? Perquè canviarà una miqueta de format respecte al que tenim aquest any. Està previst que el seminari de l'any que ve sigui més cap a durant la primavera, finals de primavera, d'acord? I que es faci de forma presencial. Com diu el Josep, a nosaltres ens agrada sentir el contacte del públic, sentir el contacte dels experts que venen i estem començant a treballar perquè el de l'any que ve sigui, com us dic,
cap a la primavera i que sigui presencial aquí a Barcelona, al MAC Barcelona. D'acord? El tema encara està per tractar, però efectivament estem treballant en això. Doncs bé, centrant-nos ara en el cinquè seminari d'arqueologia experimental, us explico una miqueta com funcionarà. Per començar, us vull compartir el programa del seminari. D'acord. Vale. Tenim més o menys l'horari que seguirem avui. Hem començat amb la presentació, ara explicarem el funcionament del seminari i a les 10:30 tindrem la primera conferència de Jürgen Jungmans, Technology of the Bow and Arrow in the Neolithic. Després farem el descans cap a 11:15 i a les 12 es reprendrem amb la segona conferència de la doctora Esther López Montalvo, El arco y el cesto, una mirada de género a la prehistòria reciente a través de l'arte levantino. Tot seguit, a la 1, tindrem la primera de les xerrades, que la faran en Miquel Aguirre i Antoni Palomo, sobre proyectiles líticos en la prehistòria. A 2:15 farem la parada de dinar, a les 3 reprendrem amb la doctora Susana Romero de l'IPES, que ens parlarà de processos d'obtenció i elaboració de cordes d'arc durant la prehistòria. La Susana m'ha comentat que ha tingut un petit inconvenient familiar, però que es connectarà igualment. A 3:45 tindrem l'última de les xerrades de José Miguel Tejero, doctor a la UB. Les armes de caza en materias orgàniques de los primeros homo sapiens en Eurasia, una evaluación de los aspectos técnico-económicos desde un enfoque multidisciplinar. I per acabar la jornada, a les 4, presentarem la revista Arqueodebats. La revista Arqueodebats, bueno, ja us ho explicarem, és una revista digital del Museu d'Arqueologia de Catalunya. Ja hi ha dos números publicats. La idea és continuar-hi treballant, continuar-hi publicant, entre altres coses, les actes d'aquests seminaris. Doncs bé, això ho explicarem a partir de les 4 i la idea és cap a 4:45 haver acabat la jornada. Intentarem ser bastant estrictes amb el tema de l'horari, és a dir, tant si sobra temps com si falta, intentarem sempre seguir l'horari que està marcat per a aquelles persones que es connectin expressament per algun tipus de xerrada, d'acord? Per tant, inclús si jo acabés ara abans, no començaríem fins a les 10:30 la xerrada del Jürgen i etcètera, etcètera, sí? D'acord, deixo de compartir la pantalla. Vale. Durant les xerrades teniu l'opció de realitzar preguntes. Teniu dues opcions per realitzar preguntes, a través del xat i després ja ens sembla una eina de fer preguntes i respostes. Jo les gestiono les dues, per tant, em podeu escriure i les preguntes les farem sempre al final de cada una de les xerrades. D'acord? No hi ha un temps dedicat a una reflexió general de tota la jornada, sinó després de cada una de les xerrades farem les preguntes concretes d'aquella xerrada. Sempre deixarem 5, 10 minuts, 15 minuts després de cada una de les xerrades, depèn perquè puguem fer les preguntes. Així que les escriviu al xat i jo les dirigiré a la persona que ha fet la xerrada. Les preguntes, les xerrades heu vist que n'hi ha una xerrada en anglès, n'hi ha algunes en castellà, n'hi ha algunes en català. Les preguntes les podeu fer amb l'idioma que vulgueu, bueno, anglès, català o castellà, i jo miraré de traduir-les als respectius conferenciants. També dir-vos que aquest seminari s'està gravant. D'acord? Que sigueu tots conscients que aquest seminari s'està gravant. Els assistents no se'ls veu la cara, simplement se'ls veu el nom. Si hi ha hagut algun inconvenient, sisplau que ho faci saber. Però això s'està gravant perquè posteriorment es penjaran a la pàgina web. Cada una de les xerrades es penjaran a la pàgina web del museu i al canal de YouTube. I res, simplement també comunicar-vos que aquest seminari originalment, òbviament, és el Seminari d'Arqueologia Experimental, per tant, la idea principal era aprofundir i tocar materials i fer arqueologia experimental en si. Lamentablement, això estava programat per aquest dissabte i diumenge, avui era la jornada teòrica, la jornada pràctica era el cap de setmana, lamentablement la jornada pràctica del cap de setmana l'hem hagut d'anul·lar i llavors el seminari de moment es queda amb aquesta jornada
teòrica que estem fent avui online. Segurament reestudiarem, resituarem aquesta jornada, li donarem un altre format i en unes altres dates. Estigueu atents i atentes, sisplau, a les xarxes socials i a la pàgina web del museu, al butlletí i tot això, que anunciarem a través d'aquests canals com reestudiem, com resituem aquesta part experimental que hem hagut d'anul·lar aquest cap de setmana. I bé, sense més, jo diria que no tenia cap altra cosa notada de la presentació del seminari en si. Simplement recordar-vos això, que teniu tot el canal obert per fer preguntes i respostes i mirarem de gestionar-ho a través del chat del canal. Com us he dit, intentarem ser estrictes amb l'horari, és a dir, si algú estava esperant per entrar a les 10:30 per veure la xerrada del Jürgen, doncs ara tenim temps per anar un moment al lavabo, fer un cafè ràpid i a les 10:30 comencem en punt amb el Jürgen Jungmans i la seva xerrada Technology of the Bow a Narrowing the Neolithic. D'acord? Així que moltes gràcies per la vostra assistència de nou i reprenem d'aquí 9-8 minuts. D'acord? Moltes gràcies.